No pot ser que en aquestes altures no sapigueu per què és cada tomata. 2 tomates madures, tomata pera, tomata branca. Una és carnoseta, és sense llavors, i aquesta és més sucosa amb llavors, per fer gazpacho, per fer sofregits. La tomata Monterosa és un entremig de la cor de bou, molt buideta, i la rosa, que és molt tupida. Se pot fer farcida o amb amanida, com vulgueu. Aquí tenim la tomata rosa o de barbastre. Aquesta està molt pleneta i si la feu amb rodanxes, amb burrata o amb amanida, us quedarà perfecta. Això és la tomateta de sucar de tota la vida o tomateta de penjar. Us val la pena per sucar el pa, perquè les altres, per molt madures que estiguen, no tenen el suc que té aquesta. Aquesta te queda la pelleta sol, s'aprofita tot. Mireu, la tomateta cherry n'hi trobareu en diferents colors, la tigre, la vermella o la grogueta. La podeu ficar amb pasta fresca o la podeu ficar amb amanida, sempre li donarà un toc de color i una dolçor impressionant. I si voleu saber més diferències sobre alguns productes, ens ho deixeu a comentaris. Fins a la pròxima!